Aquests polítics professionals que des dels fanals de les nostres ciutats, pobles i barris i des de les tanques ens demanen el vot són els culpables de les retallades de la sanitat o són els culpables de les retallades en uns altres àmbits de la societat. Al voltant de la justificació d'aquestes retallades hi n'hi ha molta paraula falsa. Uns diuen que els emigrants són els responsables de la situació que estem portant en la sanitat. Diuen que els emigrants són els responsables dels problemes que hi ha en la sanitat. Uns altres diuen que les persones majors són els responsables dels problemes que tenen la sanitat. Uns altres diuen que els professionals són els responsables dels problemes de la sanitat perquè estan emportant-se material i tal, o perquè enfront de les seves reivindicacions laborals són els culpables d'aquesta situació. Però molta gent pensa, jo crec que això és una veritat que tota gent la té assumida, és que els únics responsables d'aquestes retallades són els polítics professionals que ni abans ni ara han fet res per la sanitat. Al contrari, millor dit, sí que estan fent alguna cosa per la sanitat. Estan fent alguna cosa per la sanitat perquè els interessa a les seves butxaques. Volen la privatització de la sanitat. I ara us contaré un tema que està passant en Montornès, però que estic segur i segur que està ocorrent en moltes villes, pobles de Catalunya. En el nostre poble, a la Generalitat, la Conselleria de Sanitat, aquesta que té tants interessos en la sanitat privada, va decidir un dia, sense consultar ni inclusiu en l'Ajuntament, ni els usuaris, ni en els mateixos treballadors del centre d'atenció primària, que a partir d'un moment determinat les urgències nocturnes s'anaven a retirar. També va decidir, sense consultar a ningú, que les farmàcies d'urgències, a partir de la nit, se quitaven. Després va decidir que les urgències de les farmàcies serien alternatives con el poble de Montmeló. Després, més tard, va decidir canviar tota aquesta dinàmica i de cop i sobte va decidir no quitar les urgències nocturnes. Una altra vegada va decidir que definitivament a partir de l'1 del mes passat, del mes d'octubre, feia dues coses, o tres coses, millor dit. Quitava les urgències nocturnes, retallava una hora de ja el servei normalitzat de la sanitat i del CAP de Montornès i feia una cosa meravellosa. Deia que l'atenció sanitària d'urgència se traslladava con dos equips a la ciutat de Cardedeu. Què significava això? Si algú veí o veïna de Montornès necessitava una urgència nocturna, tenia que trucar al 061 o al 112. Con una miqueta de sort, després d'una hora i pico, a lo millor li podria arribar aquesta atenció sanitària, perquè la meravellosa idea de la Generalitat i de la Consellera de Sanitat és fer un radi d'aproximadament 30 minuts de desplaçament. Però no fa falta parlar que si, per desgràcia, en Sant Antoni de Vilamajor o en Cardedeu i n'hi havia dues urgències, el company o la companya, el veí o la veïna de Montornès o de Montmeló tenia que esperar. I vosaltres sapigueu de sobres que una persona que té un atac de cor, una apendicitis, o té qualsevol cosa que no sap què és, aquella nit fa que un segon, un minut, siga una hora. La gent no pot esperar això. I vosaltres sabeu que en molts municipis d'aquestes ciutats, de pobles de Catalunya, per circumstàncies urbanístiques, està molt esparcida els habitatges i la gent. En moltes ciutats d'aquesta
properes no n'hi ha mitjans de comunicació que no siga el vehicle propi. En moltes d'aquestes ciutats i pobles hi ha persones grans que no tenen fórmula d'anar al cap, que viuen, estan visquent soles, que no tenen fills que les porti en una urgència. I la justificació de la Conselleria de Sanitat és que els ràtios de demanda del servei d'urgències dels CAP i en el concret del CAP de Montornès i de Montmeló era molt baixa. Com si els ciutadans i ciutadanes d'aquestes villes volguessin anar al CAP perquè tenen aquesta petició. No, volem anar perquè tenim urgència i no se pot fer negoci de la sanitat. La Conselleria de Sanitat i la Generalitat fan negoci de la sanitat i consideren la sanitat com si fos la fàbrica de la SEAT o com si fos la Nissan o com si fos la Bimbo que produeix rosquilles o vehicles. La sanitat és molt important. I això encara no hem aconseguit coses, però solament unes quantes coses. El municipi de Montornès era un poble que en el seu dia ha sigut molt batallador, molt mobilitzat. Ha hagut moltes mobilitzacions per el teixit laboral que hi ha. Pues en el municipi de Montornès s'ha aconseguit mobilitzar a prop de 1.000 persones en el carrer. Hem anat a Barcelona a l'Institut Català de la Salut. Hem ocupat el CAP una vegada. Hem fet actes. Properament tornarem a tallar els carrers i la carretera de Montornès. I això és el camí. I si l'Ajuntament està a recolzar. Però si la Generalitat vol un problema d'ordre públic, lo tindrà. Perquè la sanitat no s'eixuga. I volem sanitat universal i gratuïta. I no volem que la sanitat siga un negoci. Jo el que demanaria que aquestes qüestions de plataformes que estan com el Montornès i un altre lloc sigui una cosa que s'amplie. És necessari lluitar per la sanitat pública i que la sanitat no és un negoci. Moltes gràcies i pensem que això és important, lluitar, lluitar i lluitar, per el que és nostre.